Aquest curs està dissenyat per a docents de religió interessats a aprofundir més en el coneixement bíblic i explorar senzilles formes creatives d'ensenyar als seus estudiants. En aquest curs, explorarem estratègies diverses per dur a terme l'estudi i la comprensió de la Bíblia a un nivell més dinàmic i accessible per als estudiants. Des de l'anàlisi dels textos bíblics fins a la incorporació d'activitats lúdiques i creatives a l'aula, descobrireu com fer que l'ensenyament de la Bíblia sigui més atractiu i significatiu per al vostre alumnat. Els objectius del curs són: coneixement bíblic. Explorarem alguns dels textos bíblics clau, el seu context històric i la seva rellevància actualment. Creativitat i expressió lúdica. Descobrirem com utilitzar jocs, activitats artístiques primeres dinàmiques grupals per ensenyar la Bíblia de manera interactiva. Aplicació pràctica. Els docents desenvoluparan estratègies concretes per integrar el coneixement bíblic a les seves classes i fomentar la participació dels estudiants.